compost d'hidrogen i oxigen de fórmula H2O, aigua dolça, de pluja, de pou, de riu, aigua clara, tèrbola, aigua viva, corrent, aigua morta, estancada, aigua potable, aigua blanca. Que un article com Aigua, que el va fer l'Heribert Barrera, precisament, era un article llarguíssim. Llarguíssim. Per què? Perquè l'aigua és la cosa fonamental per la vida. Allà on no hi ha aigua no hi ha vida. I per tant, l'aigua havia de ser tractada com una cosa fonamental. I l'article Aigua, mira, una pàgina, 2 pàgines, 3 pàgines, 4 pàgines, va ser un article llarguíssim. I això va esverar el Consell d'Administració, perquè va dir, ui, si l'article Aigua té tanta longitud, ens en anem a fer una cosa mastodòntica. I el que jo sostenia era que no, que Aigua era un article tan important com podia ser, diguem, l'article Catalunya. Perquè l'aigua és una cosa fonamental. I això va ser el criteri general. Ciència molt abundant al costat de humanitats. No n'hi havia prou en fer un bon article Països Catalans, o Catalunya, o País Valencià, o Illes Balears. No n'hi havia prou en fer això si descuidàvem una part fonamental de la cultura de la nostra època, que és el progrés científic. L'enciclopèdia va ser inicialment una proposta de l'Enric Lluch, no l'Ernest, l'Enric Lluch, que era el seu germà gran, en Max Kanner, perquè traduïssin al català una enciclopèdia petita, com el Garzanti manual, que era una enciclopèdia molt petita. El Max Kanner va parlar amb mi, va proposar-me de ser-ne el director. Jo li vaig dir 2 vegades que no, però la tercera em va dir que si tu no ho acceptes no es farà. I aleshores, és clar, quan et posen la pistola al pit d'una cosa que veus molt clar que pot ser important per la cultura del país, que el país necessita, no vaig saber dir que no. I vaig dir que no n'havia fet mai cap d'enciclopèdia, ni m'havia passat pel cap de fer-la. I l'Enric Lluch va dir, però jo sí. Com s'havien de fer, d'on havien de sortir els articles. Doncs, a cada matèria hi havia un responsable de matèria, que es diu aquí, i aquest responsable de matèria elaborava la llista d'entrades que hi havia d'haver en la seva matèria. Una llista que era complementada per alguns altres col·laboradors i que ho col·laborava dintre d'aquest concepte
de Països Catalans com a nucli, allò que es podia fer com a contribució geogràfico-històrica, doncs els Països Catalans com a nucli, els països del primer cercle de països. Va ser una obra conjunta del país, enciclopèdia, i hi van haver uns promotors amb molta empenta, un purament, o més, no vull dir intel·lectual, però el més especialitzat en la seva professió, que hi va exercir molt, que eren en Max, i l'altre, doncs, un altre boig pel país, perdoneu, que era en Jordi Pujol, i això trobat és explosiu, oi? I a darrere va anar amb Jordi Carbonell, imagineu-vos, però estàvem a l'època que hi havia certa repressió, Estàvem l'any 65, I en Jordi Pujol va ser jutjat l'any 60, Esclar, i d'aquí ja que Banca Catalana van anar a portar l'exemplar, perquè no, per demostrar que subvencionar o ajudar a Enciclopèdia no ajudava, no era una qüestió subversiva, oi? I esclar, el ministre, quan li ensenya això, diu, conyo, si està escrit en català. Jo descobreixo, com dic, aquesta enciclopèdia com a un consumidor, el primer fascicle, a partir d'un determinat moment, vull dir, ja surt en format volum, i em subscric els volums, i els vaig tenint a casa. I me'ls miro, consulto coses, etc. Però quan realment m'adono de la importància, quan m'adono realment del ben feta que està, és quan l'haig d'utilitzar com a instrument de treball. Això ve a tomb perquè utilitzant-la i adonant-me de la seva qualitat i ajuntant això, aquesta pruïja que començava a tenir jo de dir, home, penso en català, llegeixo en català, reflexiono en català, i resulta que haig de treballar en una llengua que no és la meva, diguem-ne, haig de treballar en alemany, que és la llengua d'origen, haig de treballar en castellà, per què no fer-ho directament en català? I feliç coincidència, d'una manera casual, un dia veig un anunci al diari que per fer una obra en català de referència, etc., es busquen persones de l'àmbit de la ciència i de la tècnica. Em presento, parlo amb el Ramon Folk, de seguida ens posem d'acord i començo a treballar en l'equip, diguem-ne, de la segona edició de l'enciclopèdia. En aquell moment es pensaven que Enciclopèdia era un esforç que econòmicament no resultaria. Nosaltres ja dèiem que sí, que allò era una necessitat que tenia el país i que, per tant, encara que requerís una inversió molt gran, aquesta inversió es compensaria perquè tindria una acceptació, que és el que va passar. I tu ja saps que l'enciclopèdia va ser un èxit econòmic. Primer de tot, nosaltres érem inversors que no anàvem a buscar rendiment, sinó anàvem a buscar servei. O sigui que el rendiment era un objectiu secundari. Ara, els primers temps d'enciclopèdia van ser molt d'usos perquè hi havia 100% de despeses i al canvi es recuperava poc. Es venia per fascicles i els ingressos eren insuficients. Hi havia un gran dèficit econòmic. Tant és així que jo vaig entrar no des d'inici, sinó per ajudar aquesta situació econòmica difícil com a president de Banca Catalana. O sigui, que no va ser de títol personal, sinó va ser Banca Catalana que va entrar a ajudar els promotors que havien sigut en Max Kanner i el grup 62. No sé si en aquella era grup o en edició 62, penso que era edició 62. Llavors vam entrar a salvar-ho. I estàvem disposats a perdre si fos necessari, perquè també el de Banca Catalana va ser un acte de servei al país, no va ser cap egoisme econòmic. Però haig de reconèixer que amb el temps tots els diners que Banca Catalana va per l'enciclopèdia es van recuperar. Ramon de Badal i de Vinyals, Delfí Abella, Lluís Abelló i Vila, Francesc Adan i González,
Avui en dia és la primera editorial en llengua catalana. En aquell moment va ser innovadora i número 1 en voler publicar l'enciclopèdia en català, perquè era la màxima obra de referència per ajudar a la gent a tenir les obres de consulta amb la llengua del país, d'aquest país que es defensava i que s'anava, no? Per tant, va ser molt motivador. Si mínimament tenies un esperit i unes ànsies de voler saber català, estimar el teu país, les teves tradicions, doncs es complien els objectius. Josep Maria Camarasa i jo ens vam incorporar l'any 1967, quan tot just començava la concepció de l'enciclopèdia. Treballàvem al carrer Balmes en unes condicions sumament precàries. Escrivíem a mà, no amb ordinador, que no n'hi havia, però tampoc a màquina d'escriure, escrivíem a mà. L'enciclopèdia catalana va ser escrita a mà, però compensàvem amb entusiasme el que era la limitació dels mitjans. Després, a mesura que els equips es van anar ampliant, es van incorporar persones amb motivacions personals diverses, com és perfectament lògic, però hi havia una consciència generalitzada que estaven fent un producte cultural d'una magnitud considerable. La diversitat de persones que van treballar en tota aquesta etapa reflectia també la diversitat sociològica i ideològica del moment. I és natural que, per tant, Enciclopèdia Catalana fos un espai amb coincidències, amb dissensions i també amb tensions. Això en el context franquista encara era més evident. Penso que aquesta diversitat li va donar una gran solidesa. Algunes persones més aviat partidàries d'un cert pensament únic es podien sentir incòmodes amb aquesta situació. Però jo penso que era una situació isomòrfica respecte de la realitat i que va ser enormement positiva. Jo en tinc un record realment imborrable. Quan va sortir l'enciclopèdia, va crear una il·lusió col·lectiva indubtable. I aleshores va venir l'altra part col·lectiva. Era col·lectiva pels redactors, perquè hi havia centenars de col·laboradors. I era col·lectiva pels compradors, perquè va comprar gent de tots els països catalans a tot arreu i va contribuir a fer que la gent tingués un concepte de països catalans. Mira, a la lletra A ja hi ha un mapa dels països catalans on s'il·lustra, el de menys era què era, però era l'impacte del mapa dels països catalans. I la A, i la B, i això va continuar sent. L'enciclopèdia universal en català, que era la gran gosadia que van tenir, diguem-ne, vull dir, els promotors inicials de la idea, diguem-ne, no de fer una enciclopèdia catalana en català, sinó una enciclopèdia universal en català. I aquesta, diguem-ne, voluntat clara i des dels inicis, diguem-ne, de posar el focus en el que és la cultura universal i no tan sols circumscriure-la en el que és l'àmbit purament català. I, per tant, parlar de ciència, de tecnologia en català i, per tant, tot el que és l'esforç de normalització que es va haver de fer per poder, diguem-ne, donar raó de l'Estat en aquells moments de la ciència i de la tecnologia en català, aquest treball, diguem-ne, extraordinari, plantejar-s'ho, per tant, dic, des d'aquesta òptica universal, amb el repte que suposava, dona idea de l'ambició intel·lectual de les persones i de la visió de futur que tenien. La gran enciclopèdia catalana ha esdevingut, des de la seva creació, en un gran grup editorial.
El moment actual del grup ha passat una certa situació, diguéssim, d'incertesa, com passa en general tot el projecte cultural que es difon a través del llibre, i dels llibres, bàsicament, i per tant estem en una fase de qüestionament, diguéssim, del projecte. De totes maneres, l'hem reposat, l'hem revisat i l'hem superat aquest moment, i jo crec que podem dir que Enciclopèdia Catalana té futur i té un projecte de futur interessant, diguéssim, no? No exactament amb els mateixos sistemes de fa 50 anys, però sí que amb la mateixa voluntat cultural de fornir per la població de Catalunya i en general doncs d'un bagatge i un producte que serveixi per què és la cultura. Jo penso que per honorar aquest passat, el millor que pot passar és que tinguem uns segons 50 anys del grup que siguin capaços de continuar en la línia de la innovació. Una altra gran transformació que estem vivint al món editorial és en el, diguem, amb el que en dirien el món editorial en llengua catalana, on Enciclopèdia sempre hi ha hagut dos grans referents, que han sigut Enciclopèdia i 62, que van néixer, com aquell que diu, del mateix pare, que avui en dia tornen a estar vinculats per la participació que té Enciclopèdia junt amb Planeta a Grup 62, però és un món que és dinàmic, que necessita d'aquests referents, perquè darrere d'aquests referents doncs, hi ha tot un ecosistema, diríem, d'editorials, de llibreries, d'autors, de traductors, molt vitals. Jo sostinc la teoria de que el món editorial català necessita de locomotores i que en aquests moments Enciclopèdia, no en aquests moments, històricament, però també en aquests moments, està fent de locomotora d'aquest sector. Insisteixo, directament i a través de la participació en Grup 62. És algú que té un volum de negoci significatiu en el món editorial en català, que se sent implicat, que fa apostes comercials, de coneixement, culturals, de producció pròpia, d'internacionalització, d'exportació, diguem, el que està fent Enciclopèdia per exportar continguts catalans arreu del món, amb el món que vivim, doncs, és important. I això es tradueix, doncs, amb obres nascudes en el ser dels diferents segells editorials d'Enciclopèdia, que avui en dia doncs, són publicades a altres llengües i que editors de fora paguen drets per poder-les publicar en la seva llengua. Bé, doncs això és una mica la culminació d'un procés de creació constant en el qual sempre hi ha apostat Enciclopèdia. Va ser un esforç col·lectiu de molta gent que hi va col·laborar i que va fer els articles.